El govern recomana a les empreses aplicar el teletreball sempre que sigui possible, però requereix de planificació prèvia i no totes estan preparades. No obstant això, les empreses aposten per flexibilitzar i algunes s'han afanyat a enviar els treballadors a fer feina des de casa seva com a mesura temporal. Na Veronica fa feina des de casa seva. A l'habitació s'ha muntat el despatx i compleix el mateix horari enviant un correu electrònic. Què dius? Comença ara la jornada laboral. Les reunions són per videoconferència. Hola. La majoria de companys també han optat pel teletreball, per mot de l'ordre de confinament i la suspensió de les escoles. Molts han dit menys mal que podem fer teletreball des de casa. Que serà complicat? No més segur. Però jo crec que seria pitjor no poder estar en casa. Fins ara, però, segons l'Institut Nacional d'Estadística, de només un 4% dels treballadors a Espanya feien feina des de casa seva de forma habitual. Jo crec que és una, una mesura que està molt bé i jo crec que quedarà. L'empresa facilita els recursos tècnics. En aquesta, amb seu al Parc Vic de Palma, són més de 200 treballadors i a tots, de forma voluntària, els han recomanat aquesta opció. Entendem que este és es un moment excepcional en el que lo més important és dar facilidades a los equipos para que puedan hacerse cargo de sus hijos. No és la situació òptima, però és un moment de, de arrimar el hombro i de ser flexibles. Des que van començar a aplicar aquesta fórmula fa uns mesos per a alguns treballadors, asseguren que la productivitat no minva. Jo he tenido Cuatro reuniones esta mañana, en ninguna de ellas la gente estaba en pijama, tampoco era la rutina hasta la fecha, pero sí que entendemos que te da un confort adicional. Més fàcil d'aplicar en grans que en petites empreses, et segur la millor solució per evitar contagis entre companys de feina.